Doncs sí, aquest va ser el meu viatge a la Colònia Güell. Un viatge meravellós. No, però és, o sigui, és baixar, agafar un bus, com a molt, i anar a la parada de la Colònia Güell, no té més. El que sí que és això, és una ciutat antiga on el Güell aquest li va dir a diversos arquitectes: anem a fer una... O sigui, si veieu, si us fixeu molt, a part de l'ús excessiu del Maó, no, bueno, excessiu no, però exagerat del Maó, això és una església que va deixar Gaudí inacabada. L'ús exagerat del Maó era perquè el poble tingués una cohesió d'alguna manera. Hi havia fàbriques, era un lloc de producció, bàsicament. Poc sindicalitzat, per desgràcia, però un lloc de producció. Llavors, clar, es va com intentar tenir una estètica del poble. Està bastant bé, la veritat, o sigui, costa 8 euros i no està gaire lluny, i us he de dir que és una joia bastant xula, perquè tens el museu també, que pots anar a visitar-lo, pots veure els models del Gaudí que feia amb cadenes, perquè és que estava com una cabra, o sigui, en comptes de fer una maqueta, t'agafava cadenes, les posava al revés, amb la forma de l'edifici, i deia, farem això, el boig dels pebrots. Però sí, moltes coses molt... Això, amb aquest material tan interessant, i és xulo de veure perquè és com un poble com pensat amb un objectiu, saps? Una cohesió visual, i és molt interessant, a part que són edificis antics que han durat bastant pel pas del temps, tot i estar fets de... I aquesta és una estàtua del bust, del cap del Gaudí, que no sé gaire d'arquitectura, però escolta, tonto no era. Bueno, també estem aquí de geni a geni, com qui diu, de geni a geni. Jo el Baix Llobregat. Veu lo que maco, collons. Mira que hem vist edificis molt macos. Però... La natura, irrepetible.